L'Ajuntament d'Inca i l'Associació de Comerciants d'Inca impulsa una nova campanya de dinamització baix el lema Visca la Passeta. El Bala Rafael Torres, la regidora de Comerç Catalina Coll i el president de l'Associació de Comerciants d'Inca Josep Nicolau han presentat aquesta iniciativa innovadora a les Illes Balears. És la primera vegada que se fa a Mallorca. A la resta d'Espanya s'ha fet a altres indrets, a Andalusia, a Galícia també s'ha fet, amb bastant d'èxit, mos han dit. I és una manera de promocionar el comerç inquès sense cap cost per al comerciant, cosa que per nosaltres és una cosa bastant important, perquè aquí el comerciant no té cap tipus de perjudici, tots són beneficis, entri molt, entri poc, tots són beneficis, no hi ha cap tipus de cost. Aquesta campanya té com a objectiu dinamitzar el comerç inquer i animar els consumidors que encara tenen bitllet de les antigues pessetes a poder-les utilitzar per fer les seves compres als comerços d'Inca. Per això espero i desig que totes aquelles persones que dins casa seva tinguin estoviades, tinguin guardades pessetes, puguin aprofitar aquesta oportunitat per treure-les de fora per poder comprar productes i que de qualque manera puguem ajudar en el nostre petit i mitjà comerç tan tradicional a la nostra ciutat i al mateix temps puguem aprofitar un dels béns que avui no estan en circulació. La campanya es desenvoluparà fins al proper 26 de novembre i en ella s'hi han adherit més d'un centenar de comerços.